L'empresa lleidatana Imertec ha estat l'encarregada de realitzar l'estudi i la implementació d'un equip de biomassa a la residència d'avis municipal d'Artesa de Segre, amb l'objectiu de reduir en un 60% el consum energètic de calefacció i aigua calenta. La instal·lació compta amb una caldera Hertz de 150 kW i la tecnologia més avançada que permet un subministrament automàtic i continu. La nova font de combustible és el pèlet, una forma molt més econòmica i sostenible de generar energia, fet que es tradueix en una reducció molt important del cost energètic. Si partíem d'una despesa aproximada d'uns 30.000 euros a l'any per poder donar servei de calefacció i aigua calenta, doncs passarem a gastar aproximadament entre 12 i 15.000 euros a l'any. Fet que, gràcies a aquest important estalvi, el període d'amortització de lo que seria la inversió inicial es reduirà en un període relativament curt, estaríem parlant del voltant de 2 anys i mig, màxim 3. La gestora de la residència, l'empresa Centre Geriàtric del Pirineu, assumirà el finançament de la instal·lació. Durant els primers 6 mesos de funcionament ja s'ha pogut apreciar un gran estalvi en el consum energètic de la calefacció i l'aigua calenta. Estos mesos que ha fet fred i que ha hagut fort consum de calories, hem pogut valorar que s'ha gastat menys pelet que altres anys que hem pogut gastar més gasoil, no? Els beneficis no només seran econòmics, sinó que la implementació del nou equip permetrà reduir l'emissió de gasos contaminants en comparació amb l'antiga caldera de gasoil. La nova instal·lació de la caldera de biomassa està dimensionada per poder oferir el servei a un nou centre d'ancians, la guarderia municipal i la mateixa residència d'avis. Aquesta caldera cobreix la residència i la intenció és d'instal·lar una altra una mica més petita i cobrir 2 locals més que hi ha al costat de la residència, que seran un casal per a la gent gran i, a més, la guarderia d'aquí del municipi. Imertec ha realitzat un projecte integral on proporciona tota la infraestructura necessària per la seva posada en marxa, des del finançament del projecte, la caldera i la seva instal·lació, fins al manteniment i el subministrament del combustible, que serà d'unes 60 tones de pèlet l'any.